De segur que moltes vegades us heu preguntat com puc portar tots els regals si no m'hi caben al trineu. Poca gent sap que cada any, per aquestes dates, li faig al Port de Barcelona un encàrrec ben especial. Portacontenidors Santa, procedent de Helsinki, té prioritat per atracar. Demano a tots els treballadors i les treballadores del port que m'ajudin a fer que el Nadal sigui possible. Atenció, atenció, Operació Santa en marxa. Us pensàveu que això ja s'havia acabat?